Vamos a comer, tenemos un poquito de tiempo al parque con la bici. Ja que tenim el Joan, farem un canvi de torns i seguirem amb una cosa. Aprendre a emprendre és aprendre a competir. L'aprenentatge formal i l'aprenentatge en el joc són complementaris. A veure, us explico de bon vinc i després us explico un dels productes que hem tret per contestar aquestes preguntes, perquè si no em serà una mica difícil exposar-ho. Nosaltres som una petita editora que es diu Quinnelis, va néixer a Sabadell el 2014 i bàsicament el que fem són jocs educatius d'autor o autora. Què vol dir això? Que som una empresa de jocs lúdics, no educatius. Que és molt diferent, és a dir, una cosa és un joc lúdic i una altra cosa és un joc educatiu. No vol dir que nosaltres no aprofitem, no han de ser avorrits els nostres jocs, però la primera condició que necessitem als nostres jocs sigui que siguin educatius. Per això necessitem autors i autores que aportin quelcom més que una mecànica de joc. S'ha de diferenciar la mecànica de joc del contingut del joc. En aquest sentit, nosaltres vam començar fent jocs de lectoescriptura, perquè veiem que les noves generacions, a diferència dels que tenim 50 anys, tenen un nivell de comprensió lectora una mica més baix, i amb aquí vam començar a treure jocs que van tenir un cert ressò, un cert retorn des del mercat. Per exemple, el primer que vam fer, el vam fer en llengua catalana, i aquest joc va ser número de ventes a Amazon el juliol del 2014, competint en 400 jocs en llengua castellana. A tot Espanya té un cert mèrit haver fet això, no? Es va rebre el president de la Generalitat, va ser tot un enrenou, i a partir d'aquí vam descobrir com podíem fer jocs que tinguessin èxit i aplicació pedagògica pels docents. També és cert que els jocs educatius no substitueixen ni a professors ni a família. Nosaltres només som una eina, com ho pot ser un tornavís per un mecànic. És a dir, nosaltres donem una eina perquè el professor, el docent, la mestra o la família, aquests dos grans educadors i formadors de la canalla, tinguin més eines que no tenen poder en aquests moments. I per què no les tenen? No les tenen perquè van sorgint noves competències. I entrant en matèria amb el que em preguntes, fa 2 o 3 anys, no recordo exactament, van sortir competències a primària i secundària en temes d'emprenedoria. Nosaltres, que som una terra, això dit pel Departament de Cultura, no ho dic jo, de cultura emprenedora, és a dir, som ciutadans que pertanyem a una terra de cultura emprenedora, la cultura emprenedora s'està oblidant. I què és l'emprenedoria? No és muntar una empresa com podem fer alguns i tirar endavant. L'emprenedoria és una manera d'aprendre's la part professional de la vida. És a dir, jo puc ser emprenedor i treballar a l'Ajuntament i tirar endavant unes iniciatives, o puc ser emprenedor al Parc Taulí i tirar unes iniciatives endavant. És una manera d'actuar professionalment. I això se n'han donat compte que no estava prou potenciat. Se n'han donat compte aquí i a la Comissió Europea. Llavors, vist el panorama, des de Quinnelis vam analitzar tots els jocs que hi havia a nivell mundial, principalment als Estats Units, on es produeixen més jocs culturals o educatius. Estats Units, Austràlia, Japó i principalment Alemanya, i vam veure que tots els jocs d'economia que hi havia en aquell moment eren jocs que es dedicaven o bé al cooperativisme, que està molt bé el cooperativisme, però que no t'ensenyen a gestionar una empresa degudament, o no t'ensenyen els nous valors, que ara els mencionaré, de la nova economia, del que anomenen l'economia neta. I després, els altres blocs de jocs, que tots els assistents penso que hi hem jugat, eren jocs d'especulació, sigui especulació immobiliària o sigui especulació bursàtil. També era cert que tots els jocs i tots els tallers que es feien amb un cert prestigi eren nord-americans i eren dirigits a directius d'empreses o adults, o persones o universitaris en aquest cas. Llavors, amb el campus de Sabadell, nosaltres produïm tots els nostres productes a Sabadell, els imprimim a Sabadell a través de les impremtes i de la indústria que encara hi ha, potser no és la més avançada, però diríem que té un petit grau d'obsolescència, però suficient per crear els jocs que veureu per aquí. Utilitzem tots els recursos que tenim a nivell, per exemple, de lingüistes, psicòlegs, educadors, i els fem servir des de Sabadell. Per què? Perquè ja els tenim, i t'ho explicaré també el per què.
I tenim algo molt bo que és el campus de l'Autònoma, on ensenyen temes d'economia. Llavors, el que nosaltres vam decidir és dir, bueno, agafem els millors partners que puguin haver-hi i vam dir, mira, agafarem el millor creador de jocs que ara hi ha al territori, que és el Toni Serra Sanferm, és un senyor que només per dir-vos té programes de ràdio, empreses que fa manuals per moltes multinacionals, programes de tele, casa seva coneix més de 5.000 jocs, és un senyor que ha treballat molts anys a Sabadell, és més conegut a Alemanya que aquí, això ja sol passar, però bueno, és d'aquí, és una persona d'aquí, i vam dir, bueno, ell ens crearà la mecànica, ens crearà una mecànica d'un joc d'economia modern, i això se'n diuen mecàniques Eurogame, aquelles mecàniques que jugues 40-50 minuts i s'acaben, o aquells que jugàvem nosaltres del famós senyor del Puro, que si no miràvem l'1, 2, 3 ens posàvem a jugar això i la partida no s'acabava mai, podia durar dies. No, això s'ha acabat, ara hi ha noves tendències de joc. Vam agafar el que considerem el millor il·lustrador actualment a Catalunya, que és el Cristian Inaraja, un professor de l'Escola Illa, Premi Actual 2008 d'il·lustració, i així es vam anar sumant. Llavors, una vegada vam tenir l'idea, vam dir amb els autors, Carme Casablanca, doctora en Economia de la Universitat Autònoma, i el Xavi Verge, professor d'Economia, vam dir, som de Sabadell, i Sabadell és una ciutat on hem perdut l'emprenedoria. Són dades, ara no entraré molt al detall, però hem perdut tots els grans sectors que ens van fer referents, el sector del joc, entre ells, l'hem perdut el sector textil, l'hem perdut o l'hem minvat, però més o menys ja m'enteneu. Hem perdut el sector financer, estarem més o menys d'acord, però l'hem perdut, i hem perdut tots els sectors que han anat fent, hem perdut el producte interior brut industrial, i vam dir, hòstia, farem un joc industrial perquè els nens sàpiguen el que és l'indústria, és a dir, l'home Monopoli, aquell senyor del Puro, ja sabem que no té unes bones praxis, ja ho coneixem, però nosaltres farem jocs en el que ensenyarem economia neta, en el que ensenyarem economia circular, sostenible, tercer sector, i on hi aplicarem els objectius de desenvolupament sostenible. I així ho vam fer-ho. Vam crear un joc de rol que es diu Biznelis, i aquest joc de rol consisteix que a partir de 4 jugadors ells han de tirar endavant les seves empreses. Són empreses del sector industrial, alimentació, textil, química i noves tecnologies, i els nens a partir de 10 anys han de, en lloc d'anar a conquistar mercats o construir armes per anar a matar no sé qui, construiran productes de valor afegit i aniran a conquistar mercats internacionals. Sempre dintre del sector industrial. No tinc res contra els serveis, al contrari, però el sector industrial és el que permet a les economies créixer exponencialment, mentre que els serveis permeten créixer d'una forma lineal. I a partir d'aquí vam crear un joc, vam estar 3 anys per fer-lo i ens van començar a venir molta gent interessada en el producte. La primera va ser la Generalitat, en la que ara en som empresa de referència, no sé com en diuen ells, de prestigi social, no sé com en diuen, exactament d'aquesta temàtica. Després TV3, el diari Ara, i després la Comissió Europea finalment, perquè va detectar que a Europa hi ha un problema en el que la canalla, les mateixes competències que estem aplicant aquí, s'estan aplicant a tota Europa, perquè la canalla no té un esperit emprenedor i no saben tirar endavant molts projectes. Aquí amb el greuge que mentre els països nòrdics tenen un 10 o un 12% d'emprenedoria entre els joves, aquí només som el 2%. Oi que estem molt emprenedors els catalans, però només tenim un 2% de canalla que vulguin ser emprenedors o que puguin tirar endavant projectes autònoms, no? I això és una cosa que s'ha de. Llavors, aquest tipus d'eines ajuden els professors de primària i secundària que no tenen una formació específica en aquestes matèries, que sigui un suport perquè puguin ajudar-los a entendre fins a 125 conceptes d'economia on se'ls explica multitud de coses. Esclar, explicat així dius, pot ser un rotllo, sí, però també s'ha de fer bé, s'ha de treballar amb bons il·lustradors, s'ha d'utilitzar un llenguatge humil. Nosaltres primer sempre fem els jocs en català perquè a Catalunya tenim la sort de tenir el Consorci de Normalització Lingüística i llavors, quan tu has fet un joc de la temàtica que sigui i l'ha fet un expert, aquell expert no vol dir que sigui expert en canalla, és expert en economia o en motricitat o en lectoescriptura o en el que sigui, però no és expert en canalla. Llavors això ho passem per un filtre de professors que no són lingüistes i psicòlegs infantils que et poden dir, aquell joc més o menys l'entenem. I finalment has d'anar al Consorci de la Normalització Lingüística que et dirà si el llenguatge que utilitzes, primer és humil. Humil vol dir que no hem de fer servir paraules. Si parléssim, per exemple, d'un joc d'economia,
i jo que he treballat a multinacionals i tal, al final dius, bueno, amb què parlo jo? I estàs a multinacionals i dius, bueno, per què fem servir tants anglicismes? No? I als nens no els hi podem introduir tants anglicismes, no és un curset d'anglès l'economia. L'economia és economia i s'ha d'entendre quin tipus d'economia s'ha de fer, llavors se'ls ha d'explicar amb un llenguatge comprensible. Nosaltres en diem humil perquè aquest mateix llenguatge, i és el que ens ha passat amb el joc, nosaltres l'hem destinat a nens de 10 anys, però veiem que ara la Generalitat el vol aplicar a les microempreses. Dic, hòstia, però aquest no és el nostre mercat, nosaltres no sabem comunicar un joc amb un empresari de 30 o 40 anys. Per això és el motiu. És a dir, perquè qualsevol concepte que surti d'economia una mica complexa l'hem d'arribar a explicar amb 10 o 12 paraules d'una forma que qualsevol persona el pugui entendre. I aquí acabo el rotllo perquè podria estendre... El tema que em comentaves, doncs bueno, home, aquest joc ara ja no només s'està jugant a canalla, l'altre dia ho van presentar a Olot, allà al Turín, amb 150 nens a la televisió i tal, que ens va fer una mica de pànic, perquè és un joc de rol i requereix una mica d'aprenentatge, però vam veure que la canalla disfrutava molt. I estem descobrint coses que no puc donar dades científiques encara, perquè no portem prou hores jugades en modo prova, a través de la universitat i a través d'altres col·lectius que ens estan ajudant, però estem veient com és la nostra societat, i posaré un exemple. Estem veient que mentre els nens són nens de fins a 10-12 anys, a l'hora de crear una empresa tenen la mateixa valentia, s'arrisquen igual, nens i nenes, posem pel cas, i s'arrisquen igual a invertir per conquerir un mercat internacional o per crear un producte d'alt valor afegit que els està costant diners de la seva caixa, però veiem coses una mica curioses, com per exemple que a partir dels 12 anys les nenes baixen en picat. I no sabem ben bé per què és, però la seva, entre cometes, agressivitat a l'hora de dur la seva empresa a bon port baixa de cop. I dius, cony, què passa, no, això? I estem detectant també altres coses, és a dir, això ja ho sabem tots i ara no puc donar una dada científica perquè no et portem prou hores per demostrar-ho, però veiem que mentre una persona un nen que estigui visquent en una llar benestant, on tingui recursos suficients per tirar endavant, tingui professors d'anglès o tingui viatges als Estats Units, o etcètera. Nosaltres provem els jocs a tot tipus d'escoles. Sabem que aquella criatura, o intuïm, de moment podem dir només que intuïm, tindrà un èxit garantit a la vida, amb un 80 o un 70%. Mentre que quan provem aquests mateixos jocs llocs on els problemes socials són més desfavorits, o molt desfavorits, per dir-ho clarament, o sigui, hi ha molt poca canalla que pugui tirar endavant. Llavors, nosaltres, com a editora, el que volem és vendre molts jocs, internacionalitzar-lo i tal. Després, l'Autònoma i altres col·lectius el que fan és treure un estudi de tot el que està passant a la societat també, i veiem com la canalla se'ls pot ajudar en el futur perquè tinguin els mateixos recursos i tinguin les mateixes possibilitats. És a dir, jo quasi puc afirmar que, bueno, i això penso que tots estem d'acord, no tothom vivim en un estat igualitari, diguéssim, teòricament, però no tothom té les mateixes oportunitats ni de bon tros. I això ho permeten els jocs educatius i els anàlisis posteriors del que veiem. A part de jugar, passar-s'ho bé, hem de fer que els nens tinguin recursos i coneixements, no hem de fer-los perdre el temps, sinó que s'ho passin bé i disfrutin, però a la vegada també ens ha de servir amb els editors i especialment amb els científics a treure dades concloents. Sí, espera, deixa'm fer-te una pregunta. En aquestes jornades hem omès el tema del joc, del videojoc, del joc online, perquè ens ha semblat que era... El cable aquest falla, ara sí. Ens ha semblat que era motiu d'una altra fira, però ja que expliques això, és un enemic per aquest tipus de joc? Jo no ho penso, això. Nosaltres, de fet, com a editora, pensem que els recursos pedagògics que t'ofereix o format paper o format digital són diferents. És a dir, per exemple, el primer joc que vam treure, que comentàvem que vam ser número 1 de ventes a Amazon, l'entreguem en paper i en app. Per què? Perquè
el paper, i això està estudiat, no sé explicar-ho bé perquè jo no soc pedagog, jo només soc l'editor, però el paper, quan el nen està escrivint amb un paper, el seu cervell està actuant d'una manera molt diferent com quan està jugant amb el joc en format digital. És a dir, se li estan activant, a partir de l'escriptura manual, uns recursos que no ho fa quan està en l'app. Ara bé, la tecnologia és dolenta? No, tot el contrari. Per mi em sembla molt bé, són complementaris. Mentre un joc en paper et cobreix unes expectatives i unes funcions, el joc en l'app et dona unes altres funcions. Si jo jugo amb el joc en paper, quin avantatge tinc? Les mares i els pares em diran, ostres, és un merder, però totes les fitxes quedaran repartides per tota la casa i el nen anirà per tota la casa agafant aquell joc de leptoescriptura i llegirà i farà una comprensió lectora. És un joc perquè s'ho passin bé i les frases a vegades són veritat i a vegades mentides i a vegades, per exemple, diu la iaia viu a la nevera. Home, el nen de 5 anys, si arriba a aquesta comprensió lectora, hem cobert amb el 80% la comprensió lectora. Però després el nen riu perquè algunes iaies sí que hi viuen i algunes no. Això depèn de cada iaia, no? Però aquí el nen haurà aconseguit escriure, haurà aconseguit una comprensió lectora amb el paper i tal. Ara, la versió digital del mateix joc és molt més rica, perquè té 7 idiomes, i podrà el nen jugar després en italià, en castellà, en català, etc. És a dir, lo de la tecnologia, imagino que deu ser com els llibres, depèn del contingut. Si tu al contingut hi poses violència, o hi poses aquells continguts, o hi poses especulació, per entrar en matèria amb els jocs, si tu hi poses especulació en lloc d'economia neta o hi poses violència en lloc de col·laboració, doncs home, esclar, jo crec que les plataformes totes són educatives o no en base a l'ús que en facis. Bueno, canviem de terç, doncs. A veure, com està el sector de la joguina al país en quant a producció, distribució i comercialització? Això és una opinió, això no són dades científiques, aquesta és la meva opinió. Jo penso que a Catalunya tenim igual que a València, tenim una gran indústria i tenim grans productors, és de sempre. Aquí a Sabadell mateix, bueno, ja coneixeu altres exemples que hi ha hagut a la història en les que han donat molta feina aquí. Tenim grans creadors, tenim aquí a Sabadell, que haig d'explicar, tenim escoles d'il·lustració i tenim molta iniciativa. Tenim fires, com què deu valer formar a tots els professors de primària i secundària aproximadament 4.000 escoles? Donem-los eines perquè aquestes eines puguin facilitar el coneixement tant a docents com a alumnes d'aquelles noves matèries que vagin sortint. Van sortint de tot tipus de noves matèries, el món va evolucionant i en van sortint. Com ho fem per formar pares? Com ho fem per formar professors? Doncs una bona eina és l'eina d'educació. I a Catalunya, de fet, nosaltres hem presentat, per exemple, aquest joc d'economia a la Comissió Europea i hem sigut els primers de tota Europa a fer-ho. I ningú ens fa cas, o ens fa molt poc cas. Mentre que els països de l'est d'Europa, que venen d'una tradició comunista, han vist que si no fan una incidència clara amb el joc d'emprenedoria per la canalla, quedaran endarrerir països com, jo què sé, la República Txeca o tots els països que venen de l'ex-Iugoslàvia, estan activant-se molt més que no pas nosaltres, perquè veuen que ells venen d'una tradició que no la tenen interioritzada com la tenim nosaltres amb l'emprenedoria i o van ràpids o els seus fills, o els seus nens, diguéssim, i nenes, no tindran les capacitats dels que venen d'una tradició més capitalista i on l'empresa està més interioritzada i més portada. Llavors jo penso que som optimistes, però pel teixit, no per les ajudes. És a dir, a mi m'agradaria veure molts polítics que es desfan per anar-se'n a Alemanya o a Japó per arreglar el tema de l'automoció, que encara no l'he acabat d'entendre. Home, entenc que es consumeixen gasolines i ells produeixen coses, i no entenc com no s'aposten a sectors més nostrats que ajudarien molt en un futur a tenir una mena una població més crítica i més evolucionada i, en definitiva, més rica per tirar endavant negocis. No sé si contesto la pregunta, però més o menys això. La distribució és molt complexa perquè els canals de distribució estan molt malmesos, el sector llibreter està com està, el joc educatiu per nosaltres era important, ja sabeu com totes les cadenes, llibreries que han anat tancant o inclús cadenes i centrals de compres que han anat tancant. Tenim grans referents de la distribució, que no els mencionaré perquè avui no hi són aquí, però que funcionen molt bé perquè tenen una capil·laritat al territori que ens funciona, aposten molt per la llengua catalana i per tot el tipus de joc educatiu.
tenim jugueteries de prestigi, però estan aïllades, és a dir, aquí en tenim el... Jo sí que dic al canal online, sí que Això sí, deixa'm anar aquí al canal online. El CG, el presencial, està passant-ho malament i, per contra, estan creixent referents com Jugaia, que estan donant un exemple de lo que hauria de ser la joguina educativa. Ells mateixos en fan pedagogia als pares. És a dir, si veieu a l'estand veureu que els pares n'hi ha molts allà. Per què? Perquè són productes de valor, són productes ben fabricats i són productes que aporten quelcom més que una joguina de consum pura i dura de campanya de Reis i de Nadal. Jo, si em permets, també vull explicar un exemple que no té res a veure amb el que m'has preguntat, però que penso que funciona molt bé. A mi m'anava, jo tinc molts fills, i llavors moltes vegades és un joc que no val res, és a dir, és gratuït, i el recomano, i ja dic que tampoc té una base científica, però a mi m'ha funcionat molt bé. Quan els meus fills tenien 5 o 6 anys, ja dic que en tinc molts, i llavors jo els posava a mirar anuncis, en tinc 3, són molts avui dia, em costa molt, els posava a davant de mirar anuncis de tele. Diu, ostres, tu posaves a mirar anuncis de tele? Sí, es posava a mirar anuncis de teles amb 5 o 6 anys, no? I llavors l'exercici consistia en que esbrinessin quina era, diguéssim, la veritat i la mentida d'aquell anunci. És a dir, anunciaven una nina i llavors jo els deia a on està la veritat i la mentida? A l'atrezzo que hi havia, si hi havia molt d'allò, si hi havia molt paisatge, molt atrezzo, molt background, per entendre'ns, segurament no funcionava, no? O no seria una joguina de qualitat. I és quasi bé matemàtic, és a dir, quan tu veus molt atrezzo, la joguina té poc valor. Quan tu veus poc atrezzo, la joguina té molt valor. I els nens ho entenien, i la veritat em passàvem hores i ens ho passàvem molt bé mirant anuncis. Pensant anuncis. I, bueno, a vegades ara en aquestes èpoques, ara que en posaran tants, és un bon exercici. Ara, jo recomanaria aquestes noves tendències que hi ha, on no només t'expliquen que és un joc educatiu, sinó també els beneficis psicoeducatius, t'expliquen una sèrie de conceptes que el propi portal ja fa de gran prescriptor de les avantatges d'aquests jocs. I Jugaien és un exemple claríssim. De fet, ens distribueixen tots els nostres jocs online. Som l'únic distribuïdor que tenim online dels nostres jocs. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Anem